Bàsicament avui havíem vingut aquí a honorar a una patriota catalana i bé, com ja estem veient el que passa, resulta que defensar l'idioma, defensar la identitat, defensar la cultura, defensar la història és ser un feixista. Quins collons que teniu alguns! Teniu uns pebrots que us els trepitgeu, senyors meus. Esteu anant contra una minoria que és la catalana. Catalunya no té darrere 400 milions de persones que parlen l'idioma. No té 1.000 milions de persones que comparteixen religió. Catalunya som molt poquets. I vosaltres preteneu aigualir la nostra identitat i la nostra essència. Jo em pregunto què farien avui en dia Àngel Guimerà, Antoni Gaudí, Joaquim Rubio i Ors, davant vostre. Per vosaltres serien feixistes. Serien feixistes. Els pares de Catalunya, de la Renaixença, serien feixistes. Fantàstic. Doncs bé, aquí estem, bàsicament per honrar, i hem vingut a honrar a una patriota catalana. Aleshores, i ens sentim importunats per unes persones que no tenen ni idea de per què hem vingut aquí. Ens atribueixen característiques que no són les nostres. Nosaltres som nacionalistes catalans. Ser nacionalista català no ha de ser un pecat, no ha de ser un problema. El problema és que us han domesticat. Espanya porta 300 anys fent-nos sentir culpables als catalans. Quan ens parlen en castellà, canviem del català al castellà, perquè ens sentim culpables. Hem pogut veure aquesta setmana l'Oriol Junqueras al Congrés dels Diputats arrossegar-se. Sí, senyor. Ja estem farts de demanar perdó per ser el que som. Som catalans. Ja n'hi ha prou de demanar perdó per ser el que som. Som catalans. La dignitat i l'orgull de l'1 d'octubre de tot el poble unit. Aquesta dignitat, vosaltres la trepitgeu. Igual que la trepitja Junqueras, arrossegant-se pel Congrés. Perdón, no te moleste, Pedro. Perdóname que no te moleste. Doncs això és el que som vosaltres. Desunir els catalans. Desunir-los. I aquí hem vingut nosaltres a honrar i a recordar, perquè cada cop que aneu al mirall a mirar-vos cara a la pell, el que veieu és l'origen de tot el que hi ha darrere vostre, dels vostres pares, avis, que van lluitar perquè Catalunya tingués un idioma i mantingués la seva cultura. Així que apreneu una miqueta, apreneu, perquè Catalunya el que ha de fer és anar unida i els catalans defensar la nostra identitat i llengua, perquè si no, d'aquí a 50 anys aquí no es parlarà català, senyors meus, perquè entre el Netflix, l'atac constant d'Espanya, de la Catalunya cap a la nostra cultura, la nostra llengua, desapareixerem. Doncs bé, aquí estem nosaltres, la gent del NIC i els nacionalistes, per recordar qui som. I aquí ens teniu. Catalana, Catalunya, Catalana.